sols allò que em crema per haver estat un mal governant, el pes de la consciència. Les meves ferides són fatals. Pràcticament no em resta temps per acomiadar-me, per dir-vos adeu. El curs de la vida, però, és i serà inapel·lable. Morint jo, tot el que m'acompanya morirà. El carnaval a punt està d'enterrar-me. La meva mort, però, també serà la seva. Vull, abans d'abandonar-vos, fer-vos saber les meves últimes súpliques. La meva vara de comandament, torneu-la a l'alcalde. Vosaltres vau escollir aquest govern i a vosaltres us toca, quan arribi l'hora, derrocar-lo. Jordi, accepta però un darrer consell. Escolta la crítica i no oblidis mai l'autocrítica. Jo no la vaig voler escoltar del meu circ. Ara sé que aleshores, molt abans d'avui, ja vaig començar a morir. La casaca li deixo al regidor de festes, perquè quan determinats grups li demanin despropòsits, se la posi, i així l'esperit pur carnavalesc l'embolcalli fermament. Rafel, protegeix el carnaval d'aquells que volen traslladar les rues lluny de les entitats que el van veure néixer. Pregunta qui són, de veres, i els seus interessos, i rebutjaràs sortides insensates pel nostre carnaval. El barret el deixo al president de la comissió, perquè se'l posi en moments de pluja. David, recorda que sempre hi haurà gent que tot ho veurà mullat per molt bon temps que faci. Situa't al costat dels que volen sumar i obvia aquells que en el fons no pensen en la festa, sinó que cerquen el desgast d'allò que toca. Els pantalons, lliureu-los al Retiro i al Prado, un camal per cadascú, sense que puguin esgarrar-los. Ells són els grans motors de la festa i continuaran sent-ho mentre treballin anant agafats de la mà. Sense ells, res hauria estat possible. Però la bragueta dels pantalons que la controli l'Helena, ja que és la Lira qui m'ha mimat més, qui m'ha protegit més. Ella està en la meva casa. Les botes pels carrossaires, que mereixen un reconeixement propi, dels qui més penquen per la festa i dels qui més la poden assaborir. Poseu-vos-les quan algú dubti de la vostra imprescindible tasca i piqueu ben fort a terra fins que els empanats fugin corrents. La capa lliureu-la a la meva preciosa reina i a la seva comitiva. Silvana, accepta el nom meu i el de tot el gran circ com a símbol de germanament entre l'agoix divin i la colla maracuyà. Els avantbraços els deixo per a tots aquells col·lectius que tant creuen que tenen a dir sobre el desenvolupament de la festa, però que a l'hora de la veritat no deixen anar ni un euro. Que fàcil és demanar, exigir, criticar, i que difícil que facin gestos que veritablement condueixin a algun lloc. Potser si els hi regalo alguna cosa s'estoven i comencen a deixar els cacauets. El cinturó pels treballadors de l'OH i els altres serveis de la gran casa que han d'aguantar com vilatans, nouvinguts o no, es queixen constantment pels rebomboris que comporten les festes. A la mínima estupidesa, a la mínima manca de respecte pel que tots junts fem per tirar endavant les nostres manifestacions festivo-folclòrico-culturals, no us ho penseu dos cops. Directes, canya al cinto. I finalment la carrossa, sens dubte, lliureu-la a la Gay Pride a celebrar el proper mes de juliol. Organitzadors, sigueu sensibles amb la realitat que us trobeu i no us gireu de cul a la vila. I Sitges us abraçarà. Molta sort en els inicis. Ara tan sols em resta anunciar-vos la meva última voluntat. Que les meves despulles restin per sempre al cementiri
Sitges em dec i a Sitges em quedo. Sitgetans, no oblideu que la vida no deixa de ser un gran circ, amb moments de tot i per tot. Però allò més important sempre és i serà que la funció no deixi mai de continuar. Sitges continua sent la vila amb el cor més ample, la ment més oberta, l'esperit més noble, i vosaltres, sitgetans, continueu sent els garants d'aquest gran món. La flama de la meva espelma s'apaga. Arribo a la meva fi. M'inclino davant vostre i a vosaltres em lliuro. Sitgetans, només em queda dir-vos gràcies. Sitges.